de la Falla a Plaça Major. El destí ha volgut que fora jo qui en estes noces d'argent en dirigir a tots vosaltres per a closar esta xicoteta o gran història de 25 anys. Sols vull, en nom de tots els que d'una o altra forma heu fet possible que això anara avant, agrair que en gran o xicoteta manera aporteu vostre granet d'arena per a fer possible l'èxit d'aquests 25 anys. La Falla Plaça Major, capdavantera a tots els fronts, s'ha elegit com a una de les pioneres al nostre Cartagena, aportant durant estos anys un bon quefer i un recte camí. A tots els que heu fet possible això, gràcies. Nostres portes resten obertes als nous i als vells components de l'èxit d'esta comissió, per a continuar molts anys més oferint una llavor recta i coherent al poble faller de Carqueixent. En l'any 1933 no posseïm memòria des que formaven la comissió. L'esbós va estar realitzat per Maria Mosquera i fou nomenada bellesa fallera la senyoreta Tereseta Bru i Garrigues. En l'any 1945 presidís la comissió n'Enric Jordà i Ballester. La falla fou construïda per n'Antoni Lacasa i nomenada bellesa fallera la senyoreta Irenita Oliver. L'any 1946 seguís la mateixa comissió i continua Antoni Lacasa d'artista faller. Fou bellesa fallera Amèlia Peiró i Martí. Per coses que no venen al cas, la comissió es va dissoldre i no tornà a aparèixer fins l'any 1967. La va presidir n'Alfred Ribes i Rever. Construí la comissió La Falla i fou fallera major la senyoreta Maruja Benavent i Calatayud. Estem en l'any 1968. Seguís la comissió presidida per en Alfred Ribes i la fallera major, la senyoreta Enriqueta Cortell Torres. El monument que estem veient va ser l'últim que va construir n'Antoni Lacasa per a la nostra comissió. En l'any 1969 seguís la comissió avant, presidida per Vicent Oliver i Candel. Construí la falla Vicent Pastor i fou la fallera major Emilieta Ortiz i Castillo. Novament, la falla Plaça Major es queda sense falla i passen 2 anys més. I apleguem el primer d'aquests 25 anys que enguany celebrem. Tot començà la nit de Sant Josep de 1971, quan un grup d'amics, mirant la cremà de la falla de la plaça del Mercat, decideixen crear una nova comissió. Per a posar en pràctica la idea inicial, es concertà una primera reunió al Bar Vicente, més conegut per la xocolateria, d'on naixé la primera junta executiva, presidida per en Pasqual Noguera i Talents. La primera fallera major va ser Maria Antònia Monrós i Sotorres. El president infantil fou el xiquet Joan Josep Noguera i Tudela. La fallera major infantil, Júlia Noguera i Escandell. Segué anomenat president d'honor en Julià Lucas i Lorente. I la padrina de la falla, la senyora Na Teresa Aulló de Ripoll.
El casal, situat al carrer Sant Cristòfol, va ser testig de les primeres reunions d'esta jove comissió. La presentació es realitzà al Parador El Tro, antic cine moderno. Un delicat decorat presidit per les falleres majors va quedar al descobert després de tancar-se un gegantesc ventall. El primer artista va ser Ramon Calabuig, amb una falla que, portant per tema Passa la indústria, obtingué el tercer premi. Continua sent president en Pasqual Noguera i Talents. Al segon any d'existència de la falla Plaça del Capdill va ser fallera major Consol des Dolors, Santa Creu i Sanz. Fallera major infantil Ana Maria Navarro i Albelda. Madrina n'Encarna Mollar d'Alonso. President d'honor Josep Benavent i Terrassó. La presentació va tratar d'un homenatge a la taronja, aconseguint el primer premi. L'artista faller va ser n'Enric Picot i Ferrús, amb la falla titulada Zoo Loco. Obtingué el segon premi. La falla infantil va estar construïda per el mateix artista, aconseguint el primer premi. Seguint el tercer any de Pasqual Noguera com a president, la fallera major va ser Pepeta, Albinyana i Colomer. Continua de president infantil Joan Josep Noguera i la xiqueta Yolanda Lladosa i Cisternes fou la fallera major infantil. La padrina na Consol Cogollos i Sotorres i el president d'honor en Manolo Lladosa i Vidal. Sobre uns decorats reproduint els jardins de Montforte, actuà de mantenidor en Josep Arminyana i Canut. Aconseguirem el segon premi. El monument el construïren Ramon Calabuig i Joan Armengol, amb un gran esforç dels fallers que col·laboraren cadascú en lo que pogué. El lema de la falla, ja és l'hora, i aconseguí el segon premi. La falleta infantil, de la que no tenim documentació, va estar construïda pels mateixos artistes. Aquest any canviarem de casa, al carrer Comandant Hernández, número 14, la coneguda Fonda Espanya, per a poder estar més a prop de la falla. El nou casal de dimensions molt més grans i reunint condicions millors per a recollir els de casa i els forasters va ser motiu per a que els components de la comissió Falla Plaça Capdill foren batejats per el poble faller sota el nom dels Bufons. Aquest any va presidir la falla en Joan Borràs i Castelló. Va ser la fallera major infantil xiqueta Empar, Sant Juan i Albelda.
President infantil, xiquet, César Alonso i Mollar. Fallera major, senyoreta, María Teresa Calafell Puello. Padrina de la falla, na Leonor Tudela de Noguera. President d'honor, Emmanuel Núñez i Ferradal. En un guió d'en Josep Armiñana i Canut. Actuaren sobre l'escenari Paco Adrià, Josep Pastor i Joan Armengol. Finalitzant l'esquet, es canviaren els decorats, transformant-se en un meravellós jardí amb 2 capolls emmarcats d'on sortiren les falleres majors. La falleta infantil va estar construïda per la comissió. Simbolitzava el conte de Peter Pan. La explicació va estar realitzada pel faller Josep Pastor i aconseguí el segon premi. Seguint els artistes fallers, els germans Joan i Ferran Cortell, aquesta va ser l'última falla que es plantà a braços. Sota el títol Tot és conte, fou escrita l'explicació per en Josep Armiñana i Canut, aconseguint el primer premi. Continua de president en Joan Borràs. Va ser fallera major la senyoreta María Eugenia Muñoz i Ramírez. César Alonso i Mollar continua de president infantil. Fou fallera major infantil Ana Isabel Albelda i Vallès. President d'honor i madrina en Josep María Martínez Pérez i na Pepeta Cortell de Jimeno. Sobre un guió tot en vers, escrit per en Josep Armiñana, es desenvolupa l'esquet. El quadre final representa el campanar de Carcaixent rodejat de núvols i una mitja taronja d'on sortiren les falleres majors. La falla infantil, construïda per Joan Armengol, obtingué el primer premi. Després de l'esforç de l'any anterior, tinguérem que recurtar pressupost i vàrem recórrer a un artista més modest amb diners que no en il·lusió, en Francesc Baldoví, que baix el lema l'any internacional de la dona es va fer aconseguir el tercer premi. Continuen de presidents en Joan Borràs i Castelló i César Alonso Mollar. Fallera major infantil Immaculada Soler Miquel. Fallera major Mari Carmen García Mingo. President d'honor i madrina en Vicent Rubio de la Concepción i en Emilia Peña de Fabuel. La presentació tingué com a títol l'himne regional. Dotat el decorat de l'escenari de moviment mecànic, quan aplegà el moment de presentar a les falleres majors, ocorrí lo inesperat, fallà el mecanisme.
Però no va ser gran problema, pues els encarregats de la tramoia i alguns fallers que allí es trobaven varen traure forces i remei per a que el moviment es realitzara. Obtinguérem el segon premi. La falla infantil va estar construïda per l'artista en Francesc Baldoví, aconseguint el primer premi. En aquest any, Paco Baldoví havia promès que faria tot el possible per aconseguir un primer premi en falla gran, cosa que ho aconseguiria. Canviem de president. És elegit el faller en Joan Armengol i Torres. President infantil, Carles Rubió i Sambalero. La fallera major infantil, la xiqueta Maria Josep Ripoll i Aulló. Va ser anomenada fallera major la senyoreta Pepeta Santa Creu i Sanz. President d'honor i padrina en Francesc García i Vila i na Empar Albelda de San Juan. La presentació es realitza a la piscina i porta per títol El llaurador desconegut. Aconseguí el segon premi. La falla infantil, construïda per Francesc Baldoví, aconseguí el primer premi. Una planta mogudeta. En el moment en què estava col·locant-se un dels molins, la grua s'enganxà als fils de la llum, trencant-los, deixant a mig paule a fosques i als fallers amb els pèls de punta. Satisfets per l'any anterior, firmàrem de nou contrat amb el mateix artista, Paco Baldoví, augmentant-li el pressupost. La falla portà per lema «Tot ho cria la farina». Aconseguí el primer premi. Feia 2 anys que els propietaris del local ocupat per la comissió havien estat intentant desallotjar-nos per a poder edificar noves vivendes. Als inicis d'aquest any es trobà una casa en venda i ben pront eixiren diversos fallers que la compraren per a poder emplaçar el seu casal. S'inaugurà el mateix el 25 de novembre de 1978, seguint la padrina del casal, na Consol Ferrer i Martínez. Continua de president en Joan Armengol i Torres. Fallera major, Consol Soler Miquel. Fallera major infantil, Sònia Jimeno i Cortell. President infantil, Joan Josep Armengol i Armiñana. President d'honor i madrina, Ernest Fontana i Corts i Amàlia Mollar de Borràs. Es desarrollà l'acte en la piscina d'Aigües Vives, representant-se diversos motius històricament valencians. Al lliurament de prèmits es donaren el segon premi. Després aparegué l'acta en la que constava que eren mereixedors del primer premi.
Aconseguirem el segon premi en la falleta construïda per Paco Baldoví. La falla, realitzada per el mateix artista, amb un pressupost de 800.000 pessetes, aconseguí el segon premi. El seu lema, les 1001 mentida. En plena transició política, motivats pel canvi del nom de la plaça, proposem el canviar de nom, eixint per majoria el que avui tenim, Plaça Major. Coincideix el canvi de president replegant el càrrec en Josep Pastor i Ferrer. La fallera major, la senyoreta Mari Carme Fauel i Penya. El president infantil, xiquet Lluís San Juan i Albelda, i la fallera major infantil, Helena Penedès i Giner. President d'honor i padrina, en Vicent Jimeno i Camps i na Maria Antònia Monrós de Candel. La presentació canvia d'ubicació celebrant-se al Teatre Patronato, portant per títol l'Albufera, amb un guió original i en vers d'en Josep Armiñana i Canut. Construïren la falleta els mateixos artistes que la gran, és a dir, els fallers Armengol, Mengual, Murillo i Pastor. Aconseguiren el tercer premi. Fou molt important l'esforç i l'entusiasme d'aquests fallers en la confecció de la falla, aconseguint un acabat de gran qualitat, recompensat amb un segon premi. I riuen les falles, expandint son rogle, quan les gent les mira amb goig, com plaguts. I canten les falles, com un cant del poble, quan mils de defectes fan caure vençuts. I ploren les falles. El seu plor són queixes veient la discòrdia que hi ha entre els humans. I clamen les falles, veient permanèixer odis i rancúnies entre tas germans. I criden les falles, pregant apartar-nos de fets bochornosos, fets de deshonor. I diuen les falles, procurem juntar-nos per anar creant-ne sempre un món millor. I cauen les falles, sa missió està feta, en sorolls de festa, son deure complit, i moren les falles, tot rumor s'aqueta, és gran el silenci, ja s'ador la nit. Aquest any celebràrem el 10è aniversari. Continua de president en Josep Pastor i Ferrer, fallera major Maria Teresa Martínez i Aramburu. President infantil el xiquet Vicente Jimeno i Cortell.
Fallera Major infantil, la xiqueta Maria Isabel Magalló i Albert. President d'honor i madrina, en Àngel Soler i la senyora Carmen Durà de Martí. La presentació va estar d'homenatge a la dolçaina i el tabal i amb un guió d'en Josep Melià i Castelló. Obtingué el primer premi i es celebrà al Teatre Patronato. Aquesta simpàtica falleta va ser obra de l'artista Josep Castells i obtingué el primer premi. La falla que ens construí Manolo Blanco per aquest desè aniversari tenia per lema el pas del temps i obtingué el segon premi. Josep Pastor li passa el testic de la presidència de la comissió al faller en Vicent Martí i López. Fallera Major fou anomenada la senyoreta Sari Seguí i Picot. La xiqueta Maria Teresa Gómez i Moscardó va ser nostra fallera major infantil. El president infantil, el xiquet Jesús Belda i Pla. La padrina de la comissió, Mari Carmen Ramos de Oliver, i el president d'honor, en Vicent Penedès i Ballà. Canviem de lloc i es celebra la presentació al Magassem de Canelles. Causà molt bona impressió el divertit esquet escrit per en Josep Melià i Castelló i sobretot el quadre final quan aparegué una enorme làmpara de la que a l'obrir-se eixiren les falleres majors. Obtingué el primer premi. La falleta infantil, baix el tema La primavera, obtingué el segon premi. Joan Armengol va ser enguany l'artista escollit per a que ens construïra la falla, que portava una parella de valencians per remat. Obtinguérem el primer premi. Com tots els anys, eixirem a buscar fallera major. La elegida va ser en part Salom i Vila. La meva filla i molt contenta. I quan ja teníem fallera major, va ocórrer algo que va interrompir la normalitat de l'exercici faller, la pantanada. Però amb gran esforç pugué més la festa, i una de les coses que l'aigua no s'emportà fou l'espírit faller. Un grup d'artistes s'uniren i feren aquesta falla per al poble de Carcaixent.
Després del malgrat any estrenem president. En Agustí Oliver i Calatayud. Fallera Major en part Salom i Vila. El president infantil va ser el xiquet Rafael Ripoll i Aulló i la fallera major infantil, la xiqueta Laura Penedès i Giner. President d'honor en Rafael Ripoll i Armiñana i la padrina Mari Carmen Armiñana de Armengol. El títol de la presentació, àlbum de fotografies. Comptà amb la fabulosa actuació dels majorers de la comissió i obtinguérem el segon premi. Feia temps que no es pegava una miqueta al sol? Natural. Som una foto que ja va tenir molts anys. Tinguent d'artistes els fallers Josep Pastor i Jaume Bifante, aconseguirem el quart premi de falla infantil. La falla que ens construí Josep Bellascusa aquest any motivà la polèmica al lliurament de premis. Replegarem el segon premi amb un gran descontent de la comissió. Continua de president en Agustí Oliver. Ens representà com a fallera major la senyoreta Maria Isabel Armengol i Armiñana. Com a president infantil tinguérem a Israel Oliver i Ramos. La nostra fallereta major infantil fou la xiqueta Maria Teresa Perpinyà i Úbeda. Anomenada madrina na Rosa Maria Hernández de Pastor. I president d'honor, n'Emili Revert i San Juan. La presentació porta per títol A Foc i es representaren diverses escenes relacionades amb ell. Participà de forma molt activa tota la comissió i obtinguérem el primer premi.
falleta infantil va ser construïda a València per l'artista Curieki, obtinguent el primer premi. Aquest any va fitxar per a la nostra comissió el que fins avui és el nostre artista, Pasqual Calleja. I millor no va poder ser el seu debut, un primer premi que venia a arredonir un any on aconseguirem els màxims guardons en totes les categories. En aquest exercici rebem per part del molt il·lustre Ajuntament una carta on ens conviden a que després de tota una vida abandonem la nostra plaça Major. El nou emplaçament, escollit entre els que l'Ajuntament ens proposa per a plantar la nostra falla, fou al carrer Banyols-Sursés, front l'ambulatori. Canviem de carrer però mantinguem el nom de plaça Major. L'escollit per al càrrec de president va ser el faller Josep Lluís Olmos i López. La fallera major, la senyoreta Rita Borràs i Mollar. Fallera major infantil, la xiqueta Sílvia Marco i León. El president infantil fou Jordi Seguí i Picot. La padrina de 1986, na Enriqueta Giner de Penedès, sent el president d'honor n'Enric Seguí i Martínez. València té nom de dona. Aquest va ser el títol de la propòsit que en Josep Melià va escriure per a la comissió. Una gran llavor en la confecció dels decorats i la interpretació dels molts actors que participaren van ser motiu de la consecució del primer premi. La falla infantil, construïda pel mateix artista que l'any abans, aconseguí el quart premi. Segon any de Pasqual Calleja amb una preciosa falla que portava per lema El Circ. Obtinguérem el primer premi. Segon any de Josep Lluís Olmos en la presidència. Va ser fallera major la senyoreta Immaculada Olcina i Oliver. President infantil, el xiquet César Revert i Gomar. La seva germana Marta Revert i Gomar fou la fallera major infantil. El president d'honor, en Pasqual Maíquez i Albelda. Madrina, na Dolors Ferrer de Talents. Aquest any s'instauraren els premis de cabalgata i obtinguérem el primer premi de carrossa. La presentació titulada El major espectacle del món va ser això, un gran espectacle, llargament ovacionat per tot el públic assistent, amb una gran interpretació en el seu paper de Roberto Ripoll i la col·laboració, com no, de tota la comissió. Obtinguérem el primer premi.
La falleta infantil la construïren Josep Pastor i Jaume Bifante, obtinguent el segon premi. Amb una impressionant falla, tercer any de Pasqual Calleja, tercer primer premi consecutiu obtingut per la comissió. El tercer any d'Olmos com a president, el càrrec de fallera major va recaure en la senyoreta Sònia Jimeno i Cortell. La fallera major infantil, la xiqueta Maria Isabel Calabuig i Garcerà. El president infantil fou el xiquet en Josep Andreu Pastor i Hernández. Este és el moment de l'anomenament del president d'honor i padrina, en Pasqual Ramos i Puig, i na Vicenta Picot de Seguí. Portant per títol Amargònia i partint d'un escenari pràcticament buit, es composà progressivament el que seria el decorat final d'aquesta presentació. Nostra llavor va ser recompensada amb el primer premi. La falla infantil, portant per tema l'amor, va ser construïda a València i obtingué el segon premi. Per quarta vegada renova contrat en la comissió Pasqual Calleja i amb una falla que duia per tema omplir el perol ens va fer mereixedors del primer banderí. Després de 3 anys canvia el president, essent aquest any en Vicent Martí i Durà. Va ser anomenada fallera major Anna Alberola i Escandell. El president infantil, xiquet, Gustau, Peris i Aparicio. La fallera major infantil, xiqueta, Maria García i Bas. President d'honor va ser en Joan Armengol i Torres. I fou la nostra madrina, na Maria Luisa Català de Olmos. Aquest any també obtinguérem el primer premi de carrossa. La presentació porta per títol Mediterrània. Si no se parla en prosa.
En el moment de l'apoteosi, s'enganxà el mar que estava muntant-se a vista del públic. Per sort, es pogué solucionar ràpidament sense més conseqüències. Aconseguirem aquest any el segon premi. Amb una lona de plàstic, batejada per la comissió Papa Mòbil, es feren els passacarrers passaix per aigua. La falleta infantil la va construir l'artista en Joan Josep Armengol i Armiñana i portava per lema València és diferent. Després de 3 anys tornàvem a aconseguir el primer premi. 5è any de Pasqual Calleja com a artista, amb una monumental falla, amb el lema Rates, raters i rateries. Tan sols per al jurat i no per als demés, fou mereixedora del segon premi. Continua de president en Vicent Martí i Durà, seguint la fallera major la seva germana Maria Josep Martí i Durà. El president infantil en Carles Pastor i Hernández. La fallera major infantil, la xiqueta Raquel Andrés i Palomares. Padrina de la comissió, Inés Flores de Estrada. I president d'honor, en Josep Calabuig i Alcocer. Estrenem local, el Magassem de Ribera. Per desconeixement de les possibilitats del local, optaren per una presentació senzilla però amb la classe que caracteritza a les que realitza la nostra comissió. Obtinguérem un tercer premi. També pengem al parador els primers prèmits de carrossa i crítica de la cavalcada del Ninot. Realitza la falleta infantil en Robert Andrés, artista, faller de la comissió i pare de la fallera major infantil. Obtinguem el primer premi. Després de la polèmica decisió del jurat de l'any abans, es reconeix la llavor de Pasqual Calleja de nou amb un primer premi. Passa a presidir la comissió en Joan Armengol i Torres. Noelia Vila i Rubio va ser la fallera major. President infantil, Pau Cogollos i Mira. La xiqueta Sílvia Alberola i Escandell, la fallera major infantil. President d'honor i madrina, en Joan Iranzo i Pons i Encarnació Zornoza de Fogués.
Millor crítica i carrossa foren els premis aconseguits en la cabalgata del Ninot. Amb un guió d'en Eduard Soler i Estruc, titulat De Carcaixent i Dolces, es va fer un homenatge a la taronja i a tots els que en ella treballen. M'havia perdut una màquina a cosir. Tu, no aneu tan forts. A la plaça a llogar-nos. Ja que matinejar. Són taronges com la mel. I això ho saben fins al cel. Són de Carcaixent i Dolces. Destacà la il·luminació del magatzem i obtinguérem el primer premi. La falla infantil la tornà a construir Roberto Andrés, aconseguint el segon premi. La campanar és el lema de la falla, que aquest any confeccionà Pasqual Calleja obtinguent el primer premi. Després de 6 anys de moltes sol·licituds de poder tornar a plantar falla en la nostra plaça, aconseguim tan desitjat permís. Continua de president en Joan Armengol i Torres. Fou anomenada fallera major la senyoreta Emma Hernández i Cucarella. Fallera major infantil, la xiqueta Ana Inés Nicasio Vidal i el xiquet, president infantil, Jaume Bifante i Marco. Els presidents d'honor i la padrina foren en Francesc Candel i Tudela i na Salvadora Carcerà de Calabuig. El jurat de la cavalcada del Ninot considera la nostra carrossa i crítica com les millors d'enguany.
La presentació titulada Un món meravellós, escrita per Josep Melià i Castelló, enfrontava a l'Oscar de Hollywood amb els premis de les Falles. Amb pantalles de vídeo i efectes especials comparàrem el món del cine amb el de les Falles. Obtingué el segon premi. La falleta infantil va ser construïda per l'artista i faller en Joan Armengol, aconseguint el segon premi. Pasqual Calleja, amb la falla que duia per tema una de pirates, ens fa mereixedors de l'estandard del primer premi. La comissió va decidir que aquest any el nostre president fora Salvador Salom i Vila. La fallera major, la senyoreta Marijúlia Peral Llemper. La xiqueta Helena Sánchez i Català va ser la fallera major infantil. El seu germà, Xavier Sánchez i Català, el president infantil. Foren anomenats president d'honor i madrina en Pasqual Calleja i Albelda i Maribel Sánchez i Richard. Per causa de la pluja, la cabalgata es celebrà al Magassén. Obtinguérem els premis de carrossa i millor comparsa. Amb la propòsit cafè, copa, puro i una xica guapa, es representà una reunió quotidiana al parc d'un poble per a confeccionar les seues festes. Sabeu què paregueu? Ninots! Figures grotesques, vociferants, descarades, immòbils. Al quadre final, les falleres majors aparegueren en alçar-se una meravellosa corona. Obtingué el primer premi. Cal destacar la consecució per part de dos fallers de nostra comissió, en Joan Armengol i Josep Calabuig, del bunyal d'or amb fulles de llorer i brillants, primer que es concediren a Carcaixent. La falleta la tornà a construir en Joan Armengol i Torres, i tampoc tingué la sort de cara. Obtinguérem el segon premi.
8a falla de Pasqual Calleja, que porta per lema a la casa, més coneguda com el Ciervo. Aquest any la pluja quasi es costà un disgust, però tot va eixir bé. Obtingué el primer premi. Cal recordar que aquest any s'estrenà oficialment l'himne de la comissió, compost per el faller i músic Salvador Albert i Palop i lletra de Josep Pastor. Continuant en el càrrec de president en Salvador Salom i Vila, fou la fallera major la senyoreta Maria Agulló Lloroval. El president infantil, el xiquet Xavier Oliver i Ramos. La fallera major infantil, la xiqueta Maria Antònia Candel Monrós. Padrina, na Maria Josep Borràs i Ramírez. I president d'honor, en Antoni Salom i Ferrer. La presentació titulada Una nit de revista, amb una genial interpretació dels fallers de la comissió, obtingué el segon premi. Però si me l'han pegat a mi! Este haurà segur! ¡Ay, quina bofetada! ¡Quina bofetada! Pero si yo que le he tocado el culo es a este. A mí, pero si yo pensaba que había sido aquella. No tocarte el cul, a mí no me ha dado la carta de burro. ¡Ay, yo burro! Bien guapa para que te enteres. ¿Tú ves ahí una dona davant de mi? ¡Qué gracioso eres, guapo! ¡Y la gana está garrafa! Quin sabe! Quin sabe! Per a la falla infantil fitxarem aquest any a l'artista d'Alzira Bernat Estela, qui amb molta il·lusió acceptà el repte de plantar falla en Carcaixent, obtinguent el segon premi. Cinquè primer premi consecutiu de Pasqual Calleja amb aquest monument.
Tornem a canviar de president i s'ha elegit en Joan Fernández i Casas. Va ser elegida fallera major la senyoreta Àngels Albelda i Rosselló. Fou anomenat president infantil el xiquet Jordi San Juan i Albelda. Fallera major infantil va ser la xiqueta Sara Mata i Gomis. President d'honor i madrina en Salvador Albert i Palop i Pepa Soler i Oltra. La cabalgata porta per lema Mèxic i obtinguérem el premi de carrossa. Solo con la lejía de los 3 ramos, la tableta o calesó y el remedio más sencillo. Los hay de todos los gustos y de una gran selección. La presentació porta per títol Parlem de València i contarem a la nostra manera part de la història de València i Carcaixent. Obtinguérem el 3è premi. ¿Es tu última palabra? Sí, y esto ya me cansa. Pues ahí también estas pasa. Yo te envío esta piedra. ¡Ai, collons! La decisión t'ha agradat? No parece mala idea. ¿Quién empieza? Jo mateix. Pues dame, que aquí te espero tomando una copa de ponche caballero. Continuarem amb l'artista Bernat Estela, aconseguint aquest any el primer premi. Aquest fou el 10è any consecutiu de Pasqual Calleja com a artista, plantar aquesta falla que portà per lema Escacs, aconseguint el 2è premi. Enguany, celebració d'aquest 25 aniversari, continua de president en Joan Fernández i Casas. Ha estat anomenat president infantil el xiquet Samuel Tortosa Estrada. La xiqueta Maria Lluïsa Nicasio Vidal ha estat anomenada fallera major infantil. Sílvia Alberola i Escandell serà nostra fallera major. En Josep Peral i Català, nostre president d'honor. I la madrina que ens representarà, na Concha Gomis i Sultan. Són el principi de 25 anys més. 25 anys en els que la Falla Plaça Major espera compartir la companyia de tots vosaltres per a poder fer que els propers anys estiguen tan plens d'anècdotes, bons moments, rialles, patiments recompensats, suors ben derramades i records com els que en aquesta recopilació d'imatges hem intentat reflexar. Gràcies i fins les noces d'or.